El proper 13 de setembre, Lloret de Mar serà la seu de la segona edició del Terres Check-in International Hospitality Film Festival, un festival que té per objectiu posar en valor l'àmbit audiovisual en el sector de l'hospitalitat i combina un lliurament de guardons i reconeixements professionals en diferents serveis turístics. Des de l'Ajuntament de Lloret han explicat per què pensen que han escollit Lloret com a seu d'aquest reconegut festival. Lloret és un partner imprescindible també, som un factor, un actor molt important també amb la creació de contingut audiovisual. Treballem molt bé des de Lloret Futur i des del gremi i del sector hoteler per donar aquesta imatge tan real del nostre municipi, un paradís a cap i a la fi, traslladar-ho també al mèdia, a l'audiovisual, i també suposo les grans activitats que hem portat com a Lloret Film Office o activitats que han anat de la mà de produccions audiovisuals molt rellevants que s'estan fent i cada vegada més al nostre municipi, la feina que s'ha fet des de l'Ajuntament també per aconseguir atraure aquestes produccions mitjanes, grans i internacionals d'audiovisual, i també molt agraïts de ser un partner més també. No oblidem que la importància de Lloret a l'hora de donar suport en aquests projectes també es veu reflectida en l'atorgament de la segona edició que sigui aquí a Lloret. Hem de veure que qualsevol sector econòmic, qualsevol aspecte de la vida té una evolució, com el ser humà també. I des de Lloret Futur, el Departament de Turisme de l'Ajuntament de Lloret de Mar, són pioners, són innovadors constantment, sempre estan pensant en l'última. No podem oblidar que, per exemple, el turisme, en pocs anys, plataformes com Booking o també el Covid han transformat molts aspectes del turisme, i això comporta una exigència major d'estar a l'última de les tendències i en la innovació, i aquí l'Ajuntament sempre hem estat a l'alçada. Diversos estudis dels darrers anys indiquen que el 65% dels viatgers veuen vídeos de les destinacions on planegen viatjar, que 3 de cada 5 viatgers que solen veure vídeos en línia els utilitzen per limitar les opcions de marca, destinació o activitat, o que les persones d'entre 18 i 24 anys prefereixen utilitzar TikTok i Instagram com a cercadors per sobre de Google, o que el 87% dels professionals del màrqueting admeten que el vídeo augmenta el trànsit al seu lloc web, i un altre 80% reconeix que el vídeo ajuda a augmentar les vendes directament.